No hi ha dret, que per fer una cosa tan divertida com baixar, haig de fer una cosa tan avorrida com pujar. A veure, si no fos idiota, no hauria hagut de venir 3 cops en 4 dies per acabar de fer un vídeo que me vaig posar a gravar malament i no va servir el material. Però bueno, m'ha servit per descobrir una cosa que faré servir per veure si s'aprecia mínimament la pendent que tenen aquests camins. Perquè quan vaig veure que havia de venir per tercer cop a fer un vídeo, vaig dir, bueno, doncs pujaràs pel cacauet, que no recordo que faci molta pujada. A veure, vaig a veure el vídeo del cacauet. No fa molta pujada. La mare que em va... En fi, a veure si aconsegueixo ensenyar-vos decentment la baixada que fa un camí que es diu la Bicentury, camí patrocinat, i res, gas. Treu els peus. On ja ho tenim, això? Rectifico, algú tan divertit i tan curt. Oh, mira, pararé aquí a l'ombra i aprofitaré per pujar el seient. Si no, no arribo. Espero que us hagi agradat. Apa! Fora!